Bona tarda i benvingudes i benvinguts. La rosa té un batec de cosa viva que forma part del nostre propi alè. I quan l'abril encara no ens arriba, ens enyorem i no sabem per què. Aquests breus versos de Joana Raspall inauguren l'acte de celebració de la Diada de Sant Jordi 2024 que l'Institut Ramon Llull ofereix a la xarxa d'estudiants i de professors d'estudis catalans de les diferents universitats del món i a tots aquells oients que avui ens acompanyen. Moltes gràcies per la vostra atenció. Abans de referir-nos al recital poètic que ens convoca aquesta tarda a la seu de l'Institut Ramon Llull, cal dir que aquest acte s'emmarca dins el projecte Sud-Vest Cicle Literari 2024, desenvolupat al llarg del curs acadèmic actual pels lectorats d'estudis catalans a les universitats alemanyes de Frankfurt, Heidelberg, Mannheim i Saarland, en col·laboració amb l'Institut Ramon Llull. Sud-Vest, Cicle Literari 2024, consta de diverses activitats agrupades en tres estacions de l'any: l'hivern, la primavera i l'estiu. A l'hivern, els estudiants de català de les universitats Goethe de Frankfurt, de Heidelberg, de Mannheim i de Saarland van treballar una selecció de poemes de 6 autors de la literatura catalana amb l'objectiu que els estudiants elaboressin traduccions conjuntes a les seves llengües maternes. Els autors són Maria Callís, Antonina Canyelles, Antoni Coronzo, Maria Ibars Ibars, Maria Mercè Marçal i Pere Jaume. Per acompanyar el procés, vam celebrar una taula rodona sobre traducció literària amb tres traductores magnífiques que han incorporat moltes obres de literatura catalana a la literatura alemanya: la Úrsula Backhausen, la Kirsten Brandt i la Clàudia Cales. Arriba la primavera i amb les traduccions que resulten de la feina feta a l'hivern hem elaborat una exposició titulada Poesia catalana, paratges literaris, que s'exposarà en alemany a les nostres universitats a partir de la setmana que ve. A banda del poema original i de la traducció a l'alemany dels poemes, l'exposició també compta amb il·lustracions fetes per l'artista visual Lourdes Casanova Ubach. Arribat l'estiu, a les universitats del cicle, hi celebrarem un taller de lectrovers de la mà del duet Navasenko-Mallorquí-Jansky i un concert recital del grup maresmenc Sauk en Flor, que es farà a Heidelberg. Si voleu una excusa més per visitar el sud d'Alemanya, doncs ja la teniu. El títol del recital Paratges literaris respon al fet que els textos seleccionats poetitzen paratges, elements naturals o espais que l'ésser humà habita. D'altres poemes plasmen la mala amistat que l'ésser humà sovint estableix amb el món a causa d'accions o pràctiques que danyen l'entorn que l'envolta. És per això que els versos d'Antonina Canyelles, Què cercau? Heu perdut res? El paisatge, encapçalen el cartell del cicle. Dono la paraula a Arnau Ferra Samón, lector de la Universitat de Frankfurt, que ens presentarà breument les persones que ens acompanyen. Bona tarda, gràcies, Clàudia. Maria Callís i Pere Jaume reflexionaran a continuació a l'entorn de les capacitats de la paraula de poetitzar l'entorn i la naturalesa, moderats pel filòleg Jordi Cornudella, i recitaran poemes propis i els poemes dels autors que formen part del cicle, que són Antonina Canyelles, nascuda a Palma de Mallorca l'any 1942, Maria Mercè Marçal, nascuda a Ibars d'Urgell l'any 1952, Maria Ibars Ibars, nascuda a València el 1892, i Antoni Coronzo, nascut a l'Alguer el 1944. La naturalesa i la percepció de l'entorn és, esclar, un element especialment destacat en la poesia dels autors seleccionats. Els poemes es presentaran acompanyats de la traducció que se n'ha fet en diferents llengües i de les il·lustracions de Lourdes Casanova. Donem ara la paraula al filòleg, poeta i editor Jordi Cornudella, que és marmessó del llegat literari dels germans Gabriel Ferreter i Joan Ferreter i patró de la Fundació J.B. Foix. Com a editor, ha col·laborat estretament amb autors com Quim Monzó, Sergi Pàmies, Enric Casasses, Pere Jaume, Toni Sala, Vicenç Pagès, Jordi Puntí, Maria Barbal o Jaume Cabré. Com a responsable de l'àrea de clàssics i obres completes del grup 62, intervé de prop en l'edició d'autors com Joan Fuster, Joan Vinyoli, Mercè Rodoreda, Salvador Espriu, Joan Maragall, Josep Carner, Josep Pla o Joaquim Ruïra.
ha editat la poesia completa de J.B. Foix i de Maria Mercè Marçal. Jordi, bona tarda, ara sí et dono la paraula i gràcies per acompanyar-nos en aquest recital. Moltes gràcies. Tenim la sort immensa que aquesta tarda ens acompanyen dos poetes que representen molt bé el que em sembla que en podem dir la florida de la poesia catalana en l'actualitat, i la representen des de dos vessants una mica diferents, que va molt bé perquè això enriqueix la visió del panorama. D'una banda hi ha Maria Callís, que és una veu poètica no pas nova, ja fa anys que publica, però que encara es compta, diguem, entre les veus joves de la poesia catalana actual. Ha publicat tres llibres de versos, però fa molts anys que està en el món de la poesia i forma part d'un dels corrents més importants, almenys des de final del segle passat, en els últims 20 o 30 anys, que és el corrent d'aquella poesia que no s'expressa únicament amb els llibres, amb la lletra impresa, sinó que s'expressa també a través del recital i la paraula dita. Maria Callís, a part d'haver publicat aquests llibres que he dit, també participa en activitats, diguem-ne, de combinació del món musical i el món poètic. Ara mateix, fa molt poc, ha participat, almenys, vaja, en dos discs que acaben de sortir, un de el grup El Pèsol Feresta, que amb qui col·labora ja fa anys, i l'altre d'un projecte, em sembla que nou, que es diu Lleona. Bona tarda, Maria. D'altra banda, en Pere Jaume és un artista i un poeta que fa molts i molts anys que és conegut, que té un, així com la deia que la Maria té una mena, un petit doble vessant que lliga, diguem, la part poètica i la part musical. En el cas d'en Pere Jaume, és un cas d'aquests que enriqueixen qualsevol cultura, perquè és un artista que té el mateix pes, la mateixa importància, la mateixa projecció en l'àmbit de les arts i en l'àmbit de la poesia. De fet, en l'àmbit de la poesia, i podríem dir més i tot, perquè en Pere Jaume no és solament un poeta, sinó que també és un pensador i és algú que expressa moltes vegades les seves, diguem-ne, figuracions en forma que és difícil d'acabar de decidir si forma part de la poesia o més aviat cau del cantó de l'assaig. Això no és pas un res que faci enrere els lectors, sinó al revés. És un dels atractius forts que em sembla que té l'obra d'en Pere Jaume. Tant en Pere Jaume com la Maria Callís, una de les coses que fan, com ha fet sempre la poesia, és trobar l'equilibri entre tres maneres d'enfrontar-se al món, per dir-ho molt senzillament, una que és mirar endins d'un mateix, endins de la persona, l'altra que és mirant fora, mirar cap al que hi ha, i l'altra que és fixar-se en la veu, en la manera com diem allò de dins o allò de fora, o la relació entre el que hi ha dins i el que hi ha de fora. I és d'això, en certa manera, que també volem parlar una mica avui. Abans de passar a sentir la seva veu dient-nos poetes, els seus poemes, perdó, estaria bé que ens parlessin una mica de com els sembla que combina això del pensament, l'experiència vital i la paraula en relació amb la posició del poeta davant del món, és a dir, la manera que tenim d'articular la nostra relació amb el de fora, amb la naturalesa especialment, des de l'àmbit de la poesia. Tu, Pere Jaume, què hi diries? Home, és una pregunta gran, no? Esclar, com et relaciones amb el món i com cultives el món, sembla que hi hagi de donar canvi a alguna cosa. Quan sembla que estiguem aquí per donar alguna cosa a canvi del que se'ns dona. No sé. En aquest sentit sí que el tinc present, i em sembla que el tenim present tots plegats, que hem de fer alguna cosa del que tenim al costat i el que tenim davant. I aleshores, si ho podem fer créixer una mica,
doncs benvingut sigui. Si més no, doncs no consumir més del compte del que ens ofereix, és a dir, establir una relació natural amb l'entorn. Això de mirar-me dintre poder hi ha poc que veure, perquè té ben poc interès el que hi ha dintre. El que hi ha dintre serveix per no, justament per tenir-ho bastant, en el meu cas, per tenir-ho bastant a les fosques, amb aquesta idea agrària de que les coses perquè creixin s'han d'amagar. I així es posen a la llum les llavors, moren de seguida. Per tant, aquesta part interior té el seu interès, però on hi ha realment la manifestació màxima és en els altres i en l'entorn i en el medi, que és el que ens fa créixer i el que ens manté vius. És a dir, l'arrogància humana és notable i avui en dia som molts els humans. En el món som una barbaritat. I n'hi ha molts. I no perquè n'hi hagi més, el medi és més ric. Aquesta és la paradoxa. No? És a dir, no perquè hagi multiplicat la població per 8 o per 10 de fa 3 segles enrere, el món és més ric que 3 segles enrere, no. Ni s'ha generat més genuïnitat. La genuïnitat més aviat s'ha dividit, vull dir, hi havia més riquesa a l'edat dels nostres besavis, fins i tot d'humana, riquesa humana, estic dient. No parlo del medi ambient, parlo de la caracterologia, de les llengües, de les veus, de la manera de vestir, de les gestos, de les articulacions de la veu. Era extraordinària la varietat que hi havia en el món. Ja s'ha anat reduint. Per què? Perquè la riquesa no la dona la quantitat, sinó la relació amb el medi de cada un de nosaltres. És allò que dona la varietat. Llavors, aquesta idea de que com més serem més gran, més... No, senyor. La riquesa s'estableix en la relació de cada un de nosaltres en un medi concret, per això que genera unes necessitats, unes adhesions, unes dificultats, i fa que l'enginy elabori la diferència i la cosa diversa, sinó que tot planxat. I entre el medi i la llengua hi ha una relació directa, també? Absolutament. És que la llengua fa una part de l'estat. Això que heu dit, que això en deia poetitzar la natura, jo no ho diria mai així, això, perquè la natura és prèvia. És que no. Com vols poetitzar la natura? Si ja ho és, la paraula és natura. Som natura. És un gest molt arrogant, saps? Això sempre com si fos l'altre. La natura és l'altre. No hi ha aquest altre. No hi ha, aquesta possibilitat de diàleg no existeix. No? Per tant, la paraula forma part de la natura. És natura pura. Llavors, a la nostra feina, Maria, suposo que comparteixes, que és justament la de que la paraula sigui ostensible, i tu també, Jordi, que la paraula sigui una cosa mastegable i tingui dificultat, la puguis llaurar, girar, canviar, però sigui un objecte tangible i que tingui la seva reacció contra tu. Li vols imposar una cosa i et diu que no, perquè és natura i és viva i és un obstacle. Sona com a obstacle, no com un filtre, com un flux. Jo faig bé la paraula i li vaig dir, no, senyor. Si la fa sonar bé és perquè com a obstacle és com un batall, tu ets la campana, i ella, si et bellugues bé, acaba sonant bé, però com a obstacle, no com una cosa fluida que no té cap entitat, que punyeta. En té molta d'entitat, té una vida mil·lenària, no? I per això és important. Si fos un estri per fer servir, no tindria cap interès. I tu, Maria? Sí, lligant amb aquesta idea que deies d'aquesta no oposició entre la natura i nosaltres i el verb, no? O l'ús que em fas del verb a mi, aquesta pregunta que formulàveu també em sembla... O sigui, i he rumiat una mica amb aquesta idea de les possibilitats que ofereix el pensament, l'experiència i la paraula per poetitzar la natura, i a mi em sembla que es pot dir al revés, com invertint el sentit de la fletxa, de la pregunta, i tampoc no passaria res, perquè per mi que escriure poesia i també llegir-ne en bona mesura és un moment en què hi ha una porositat sensual entre el de dins i el de fora, i no hi ha un jo i un paisatge, sinó que tot és un paisatge, no? I això també toca una cosa que a mi em capfica molt quan escric poemes, o és un motiu que de vegades he tractat en els poemes, que és el que posa en dubte, que és on s'acaba el jo, no? Aquesta capeta fineta de pell que ens separa del que és altre, no? Que no sempre ho tinc clar, o no sempre em sembla clar
què és l'altre, i hi ha tota una sèrie d'experiències que això ho, crec que ho posen en dubte. No? I per mi escriure poesia és com una mica com, com si un moment aquest de porositat feliç en què s'obre una porteta i hi ha el riu pur del jo, s'aboca una mica les aigües barrejades del món, em sembla. En el cas d'en Pere Jaume, la seva poesia gira molt al voltant de l'entorn, diguem-ne, natural, rural, pròpiament, del camp. En canvi, la teva poesia és més aviat una poesia urbana, una poesia de ciutat o fins i tot de ciutats, perquè n'hi ha unes quantes. Des del punt de vista aquest de la urbanitat, presumpta urbanitat, diguem, la relació amb la naturalesa la veus també com una cosa conflictiva que pot generar una resposta poètica, o és un tema que a tu et cau lluny, diguem? No em cau lluny, perquè de fet dius això que la meva poesia és o que els poemes, hi ha moltes ciutats, i de fet un llibre que es diu La ciutat cansada, és evident que hi ha ciutats aquí, però també em ressona molt la natura. Els poemes que escric hi ha moltes flors i molts arbres i moltes plantes, perquè jo no sé dir les coses si no recorro a aquests motius que estan enganxats a mi, perquè estan enganxats a la meva llengua. Clar, això et volia preguntar. Una part del que es veu més visiblement en la teva poesia, de fet en la poesia de tothom, però en la teva em sembla que molt explícitament, és, no sé si dir-ne, un intent de fer explícita, d'ensenyar una tradició que no és simplement rebuda, sinó que de fet és buscada, en certa manera, que és construïda. És a dir, que hi ha molts ressons de veus. De vegades, llegint-te, tinc la sensació aquesta que els poemes no són solament sobre coses que has viscut o t'han passat, sinó que també són sobre maneres de dir aquelles coses o coses semblants a aquelles que... Sí, exactament. O sigui, això lliga amb una cosa, amb una idea que també m'agrada molt, que és la de l'eco, no? Vull dir que hi ha una... l'eco en diversos sentits, l'eco que en una, quan escrius un poema hi ha potser una experiència al darrere d'una experiència d'animal o humà que pot no tenir cap interès al darrere del poema, que el dispara, però que és una experiència que comença a agafar una mica de gruix quan fa ressonar l'eco d'altres experiències que es vinculen les unes a les altres, no per uns mecanismes lògics de això és igual a això, sinó que una cosa ressona amb una altra i, per tant, és la mateixa, però no és la mateixa, se n'allunya una mica. I també pel drink que fan les paraules, no? amb la llengua poètica, que és una llengua diferent, no? I per tant, jo, si en un poema dic molt agosaradament paret, aquesta paret significa una cosa diferent en la llengua comú, perquè jo dic paret i hi ha un senyor que era foix que escrivia tocant a mà i parlava d'una paret, no? Llavors, per mi això és important quan he escrit i també quan llegeixo poesia, no? que és reprendre un altre cop també aquest eco. En el poema que et demanarem que llegeixis ara, Nit mallorquina, hi passen, em sembla, dues coses. Una és, hi ha almenys un passatge del poema cap al final. És un poema que a mi, vaja, em sembla que parla de l'espera o la preparació d'una trobada amb una altra persona amb qui comparteixes, vaja, amb qui comparteixes una història, que és una història, per dir-ho en els termes d'ara, és a dir, una història comuna, perquè és una història que us ve a totes dues persones del fet de formar part d'un, diguem-ne, col·lectiu, que és el col·lectiu unit pel fet de ser dones. És a dir, que hi ha una història darrere que us ha portat a ser cadascuna com sou, però que és una història, diguem, rebuda. I al mateix temps que això hi ha, diguem, el projecte immediat que el poema, en certa manera, anticipa. Això
Em sembla que també aquesta tradició del ser dona, per dir-ho així, també és un dels temes que formen part recurrentment de la teva poesia. Però després aquí hi ha una cosa que és molt sorprenent i val la pena també potser que la comentis abans de llegir el poema, que és el fet que és un poema que no està escrit en el teu català, diguem, en el teu dialecte, sinó en mallorquí. Sí, és un poema que, bueno, ho has dit molt exactament, és una preparació d'una trobada i, de fet, arrenca, i explico l'experiència anecdòtica perquè té conseqüències en el poema, arrenca d'una telefonada no feta sinó pensada, per això arrenca dient som jo, i per això també, això té també unes conseqüències sintàctiques en el poema, perquè és un poema on la prosòdia del vers va molt acostada a la de la llengua, no? I no pretén construir el poema allunyant, sinó fent servir tota una sèrie de recursos sintàctics i fonètics que l'allunyin del nostre dia habitual, sinó que vol fer-hi eco, repetir això, no? A la llengua parlada. I és un poema que no és escrit a Mallorca, és escrit a casa meva, a Girona, però pensa en Mallorca i en una situació a Mallorca, en una situació amorosa a Mallorca. Llavors, com que paisatge i jo érem el mateix, i aquesta experiència era el mateix, se'm va anar mallorquinitzant com si creixés una figuera de moro, de manera natural, no? Em va passar això. I el vaig acabar d'ajustar i vaig començar a posar paraules en mallorquí, i al final vaig dir, és que ha de ser tot plegat en mallorquí, i tenim aquesta sort que tota la llengua ens és casa, no? Llavors, sí, doncs, va passar a ser tot en mallorquí. Perfecte, el sentim? Sí. Nit mallorquina, d'una citació inicial de Joan Vinyoli que diu: «Fem en terra un ample cercle per quan tot d'una hi surti al mig la flor del ser mirada intensament». Som jo, camin de vora mar amb una retxa de salobre i d'horitzó escrita a les temples. De tard, m'has dit, vendré a cercar-te en bicicleta per enfilar les avingudes del capvespre amb el cor buit de secrets. Demà, si plou, nadarem dins la mar gran per sentir redondar l'aigua, per sentir cantar les algues i enganar el neguit dels peixos. Segurament serà tranquil, maldament tengui algun neguit com un mac de torrent a les espatles, com una ametla que se'n fa amarga a qualque pic. Som, me dius, la polseguera d'altres temps, fetes així, de ponentada, vent de garbí, de batre a l'era, de tela fosca de la nit. No hi ha misteris. Serem amigues, serem amants. Embullaré els teus cabells ben bé amb els meus, fent una trena fosca i clara. Serà l'amor. Serà de nit, dins la mar gran. Serem felices. La traducció alemanya d'Helena Sauter i Michelle Kuckertz de la Universitat de Mannheim ens la llegiran ara Arnau Ferra i Clàudia Pei. Mallorquinische Nacht. Ich bin's. Ich laufe am Meer entlang, umhüllt von einer salzigen Brise, vom Horizont auf meinen Schläfen gezeichnet. Am Abend sagtest du mir, ich komm dich mit dem Fahrrad holen, um die Alleen des Abends zu erklimmen. Mit geheimnisleeren Herzen, morgen, falls es regnet, schwimmen wir im weiten Meer, um das Wasser hallen zu hören, um zu spüren, wie die Algen singen und um die Angst der Fische zu lindern. Sicherlich wird es ruhig sein, obgleich der Schwermut, die mich umgibt, wie ein Kieselstein auf den Schultern, wie eine Mandel, die bitter schmeckt, auf einmal. Die Staubwolke aus anderen Zeiten, so gemacht, aus starkem Westwind oder Südwest, vom Dreschen der Ernte, aus dem dunklen Stoff der Nacht. Geheimnisse gibt es nicht. Freundinnen werden wir sein, Geliebte. Dein Haar werde ich fest mit meinen verflechten, zu einem dunklen, hellen Zopf. Unsere Liebe wird so sein, im Zauber der Nacht, im weiten Meer. Glücklich werden wir sein. Fantàstic. Pere Jaume, ara llegiràs un poema que ve de les Pagèsiques, que no es pot dir que sigui un llibre breu. No. I que és un llibre que em sembla que té un pes enorme en la teva obra.
Bé, sí, té molt de pes, sí, clarament. I a més té un component... Sí. No, però a més també té un component sense... És a dir, no és pas un llibre ideològic, no és pas un llibre, no és pas un manifest, però té un... Sí que s'hi veu l'expressió d'un pensament que es col·loca davant del món i planteja una problemàtica que va més enllà de la poesia, de la pintura, que és justament això de la relació amb la naturalesa. Potser estaria bé que expliquessis un moment com vas arribar a la idea de pagèsiques, que és una paraula inventada en català, i que al mateix temps és molt clara i molt nit, s'entén de seguida. Bueno, és a partir de les geòrgiques de Virgili, és literal, és com una traducció de les geòrgiques, no té més secret. I llavors tot aquest món pagesívol, oi? Sempre se l'ha mirat d'una mica estovada, un punt, tot i que la nostra cultura és molt propera a tot això, sempre ha tingut una mena de vernís entre nostàlgic i denostat. No sé. I en canvi, en fi, la desaparició de la pagesia com la pagesia tradicional, que realment ha desaparegut com a tal pagesia, és un dels grans fenòmens del segle XX, almenys. És tot una classe social molt estranya, molt fonamental, que ha perdurat durant mil·lennis i que se n'ha anat d'una manera molt elegant, que no ha fet, se n'ha anat silenciosament, sense fer ni escarafalls, ni crits, ni res. Se n'ha anat a tota Europa i de mig món, molt discretament, amb una gran elegància, diguem-ho així. Sí. Sí, sí. De tota manera, vaja, de tota manera. Sí. És a dir, les geòrgiques de Virgili, sí, com abans, sí, els dies i feines d'Heròdot, és a dir, la poesia de tema agrícola, de tema rural, tradicionalment era poesia didàctica, és a dir, poesia que servia per ensenyar com s'ha de fer per conrear el camp. Al costat d'això hi ha hagut sempre també lligat a la vida pagèsica, les cançons de treball, les cançons de batre, les cançons de collir, les cançons del que sigui. Aquesta mena de poesia que fas tu ara, abans no hi era. És a dir, mentre hi havia la pagesia no era possible. És com... Sí, perquè no reivindiques una cosa que ja la tens, no? En certa manera, no ho sé. A mi que això em fa un... De vegades vaja, fa gràcia pensar-ho. I en el poema que llegirem, vaja, que llegiràs, hi ha un... El poema em sembla que és... hi ha una cosa que contradiu una mica, vaja, no contradiu, potser està en conflicte amb una cosa que has dit abans, que deies, no humanitzem, no hem d'humanitzar la natura, però el que no podem deixar de fer, i em sembla que en aquest poema tu també ho fas, és mirar la natura amb ulls humans. És a dir, el que jugues en aquest poema és entendre com l'aposta és algú, és a dir, és el cel, que es treu la roba per posar-se a dormir. Això ja és una humanització, vaja, no ben bé de la natura, però sí que és una manera humana de veure. I em sembla que una de les gràcies del poema va per aquest cantó i la manera com allargasses, com sostens la metàfora al llarg de tot el poema. I després hi ha una altra cosa que també és, em sembla, joc amb la tradició, que és, hi ha un moment que al·ludeixes a la idea que som rics d'allò que donem, que donar és el que compta, que això en els lectors de poesia catalans té un ressò de les elegies de Riba molt, molt clar, l'elegia de Sunyan, no? I finalment, aquesta cosa que també forma molta part del teu món poètic, és el contrast, diguem, entre la llum i la fosca, que a mi em fa pensar en una idea vella, que és el fet que segurament vivim a les fosques, perquè si no necessitaríem la llum. És a dir, que si tenim llum és perquè hi ha fosca. I em sembla que amb això hi jugues molt bé. Vaja, no sé si, més que explicar el poema, potser val la pena que el llegeixis. El cel deixa la ratlla tota la roba del dia i s'acotxa.
es pon una llebre. S'ensorren punts concrets de l'aire. En les clarors carnals de la tarda, mentre l'horitzó abasta el cel ponent i el convida a donar el que s'emporta, sagna i assembra tota aquella part de llum que s'enfosqueix no usada. La traducció a l'alemany, feta per la Teresa Klemm de la Universitat de Heidelberg, la llegirà l'Arnau Ferra. Vor dem Verschwinden legt der Himmel all die Kleider des Tages ab und deckt sich zu. Ein Hase geht zur Ruhe. Einzelne Punkte, die die Luft erfüllen, stürzen herab in die fleischfarbenen Lichter. Während der Horizont den sinkenden Himmel umarmt und ihn einlädt zu geben, was er bei sich trägt, blutet er und all das Licht, das verglüht, noch unverbraucht, wird ausgesät. Ara llegirem un poema d'Antonina Canyelles, una poeta mallorquina del que els catalans en diem la generació literària dels 70, és a dir, els nascuts a la dècada dels 40, una poeta encara avui d'una força i d'una vitalitat molt notable. I demanaré en Pere Jaume si vol llegir aquest poemet Sense il·lusions. Sense il·lusions, però sense tristeses, les pedres. I ara la Clàudia Pei, si volguessis llegir la traducció que és feta de Nadine Albrecht, Christoph Schneider i Aurels Virgot de la Universitat Goethe de Frankfurt. Ohne Sehnsüchte, aber auch ohne Melancholie, so sehen die Steine. I ara, Maria, anem a una clàssica contemporània, la Maria Mercè Marçal, una mica més jove que la Antonina Canyelles, però que es va morir ja fa molts anys, quan encara era molt jove, i que és una poeta de les terres de Ponent, de l'Urgell, que és una cosa que també es veu en el poema que llegiràs, en el poema que llegiràs, i surten coses una mica estranyes per un català oriental. D'entrada, la tarlatana, que és una mena de tela que no tots coneixem, que és una mena de tul, un teixit de cotó que servia per fer... Vaja, encara serveix per fer mosquiteres i llançaria, i etc. Però, per exemple, diu les graus, en lloc de dir els esglaons o els graons. Però, vaja, em sembla que és un poema que està a la mar de bé, si ho vols llegir. Dalt les golfes. Pujaré la tristesa dalt les golfes, amb la nina sense ulls i el paraigua trencat, el cartipàs vençut, la tarlatana vella. I baixaré les graus amb vestit d'alegria que hauran teixit taranyes sense seny. Hi haurà amor engronat al fons de les butxaques. El poema és curt, però han calgut 5 o 6 traductors per traduir-ho a l'alemany. Són Niklas Leonhardt, Teresa Cottone, Laura Hahn, Ibe Joly Peterhans, Iska Maria Filmetter i Johannes Wilret de la Universitat de Saarland. Llegirà la seva traducció Arnau Ferra. Auf dem Dachboden. Ich bringe die Traurigkeit auf den Dachboden, zu der Puppe ohne Augen und dem kaputten Regenschirm, dem abgenutzten Schreibtisch, dem vergilbten Tüll. Und dann steige ich die Treppe hinunter, gehüllt in ein Gewand aus Freude, gewebt von Spinnen ohne Verstand, in den Tiefen der Taschen Krümel aus Liebe. I ara iniciem una petita sèrie d'estampes del món natural. La primera és d'un poeta algarès, que és un poeta també de la mateixa generació que Antonina Canyelles, i que és un poema que l'estampa que descriu se situa, em sembla, a mig camí entre tardor i hivern. L'altre que llegirem és entre primavera i estiu. Si la vols llegir, Pere Jaume, Les estajons d'Antoni Coronzo. Los arbres sense nius s'avistin de rosada. Cistelles de taronja s'adormin a la lluna. Blanca escuma d'onda refreda la costera. L'arboix a la muntanya
espera que la neu les fulles emblanquini. Tot és llum de silenci. I ara la traducció a l'alemany fet per Ida Schober de l'Universitat de Heidelberg ens la llegirà la Clàudia Pei. Bäume und Äste kleiden sich in Tau. Körbe mit Orangen dämmern einen Mund. Weiße Wellengist frischt die Küste auf. Die Staube auf dem Berg wartet, dass der Schnee die Blätter weißlich tünkt. Alles ist Licht der Stille. I ara agafem un barco i marim anem d'Alguer fins a València. La poeta nascuda abans de tots els que llegirem avui, i és un poema que, com deia abans, em sembla que l'estampa no la situa entre tardor i hivern, sinó entre primavera i estiu, perquè hi surten llessamins florits. Si la volguessis llegir, Maria. Nocturnal. La mar té un natge trencat que sembra de clapes l'aigua. Clapes albes que es sorollen com viboretes amb ràbia. Calla poruga la costa sota la lluna groga i clara. La remor de les onades sembla que la té humiliada. Els geranis s'eternitzen, la vinya somnia i calla, i els jasmilers, les flors, blanques, semblen llumetes de plata. Ara la traducció a l'alemany, que és feta de Teresa Klemm de la Universitat de Heidelberg, la llegirà Arnau Ferra. Im Meer bricht eine Welle, die das gefleckte Wasser ausstreut. Weiße Flecken zischen wie kleine Wimpern voller Zorn. Ängstlich schweigt die Küste unter dem gelben, klaren Mond. Das Getöse der Wellen scheint sie zu beschämen. Die Geranien werden unsterblich. Der Weinberg träumt und schweigt, und die weißen Blüten des Jasmin gleichen silbernen Lichtchen. Gràcies, Arnau. Amb aquestes dues, tots els poemes que hem llegit fins ara, però aquestes dues estampes que és simplement l'algaresa i la valenciana, vull dir, que simplement ens posen al davant un moment de la naturalesa, ens conviden, si volem, a reflexionar una mica sobre això del... en quina mesura la humanitat és capaç d'entreveure's en la naturalesa i en els paratges que ens envolten, no solament de veure-s'hi, és a dir, si en la mirada que hi ha sobre l'estampa, alguna cosa, si no hi ha només el mar i les plantes, sinó en el poema també hi ha la mirada. Tu et sembla que sí, Pere Jaume, o et sembla que no? Sí, i tant. És que no tenim altre recurs que humanitzar el que veiem. Ho fem, amb els déus ho hem fet, creat els déus a imatge nostra i qualsevol afany o poètica d'aprensió de l'entorn, inevitablement hi ha un gest humà que el captura i no tenim altre recurs. Per tant, aquesta és la idea de cultiu, quan parlava de pagèsiques, aquesta és la idea profunda de que es pot cultivar no només el camp, es pot cultivar també la ciutat o qualsevol element que no sigui la llengua, la paraula. El tema de cultivar està en fer créixer les coses, com deia abans, i participar de les coses, no separar-te'n de les coses, no estar-ne distanciat, formar-ne part d'allò que treballa, saps? Sí. No crear, sinó criar, saps? Sí. I estàs d'acord, Maria? Sí, per saber quan... Ara que parlaves també en... O sigui, aquesta impossibilitat de sortir de la mirada humana, no? A l'hora de dir les coses, també en aquestes metàfores que hem domesticat, no? Per parlar de coses inabastables com el temps, no? Que l'humanitzem i el projectem en l'espai i en tot de coses que se'ns fan domèstiques i palpables amb les mans. I això, bueno, és que és, no... Es pot jugar de moltes maneres i tu hi jugues especialment bé, no? A plantejar-se el paper que té la paraula en relació amb el paisatge, però no et pots escapar de les teves eines d'animalonet humà, no? Per dir-lo.
i aquesta impossibilitat d'escapar-se de la relació amb l'entorn té un aspecte virulent, per dir-ho així, que és el fet que la relació de l'home amb l'entorn és molt agressiva i degradadora. I en això, no sé, potser ja podem pensar que hi ha com una separació respecte al món, que és el que permet que tu explotis el món com una cosa que t'és donada, però de la qual tu mateix no formes part, per tant, te n'estàs distanciant. No sé si la poesia, en la vostra poesia, hi té algun pes l'intentar fugir d'aquest, trencar aquesta, vaja, desfer aquest cec, i rescatar el formar part del món, i per tant posicionar-se en contra d'aquestes de la devastació, per dir-ho així. Sí, és clar, el que dius, Jordi, és que la situació d'ara és ben paradoxal, perquè l'afany de la civilització nostra és molt entutsolada. En castellà tenen això de l'ensimismat, que és molt bo, perquè és més narcisista. En tot solat té una cosa. En canvi, ensimismat ets tu mateix, i per tant és el món d'ara, és aquest. I és tant així que la humanitat s'aïlla. El gran somni és angèlic, és molt religiós amb això. És l'afany de volar i convertir-nos en àngels despesos del món. Un horitzó que és i ets i no hi ets. Separar-nos del món amb una mena de bombolla que ens aïlli dels virus, que ens aïlli del pes, de la gravetat, que l'habitem tots en una mena d'espai. Anar a viure a Mart. Això, aquesta cosa a Mart. Però fixa't que amb tot aquest afany de separar-nos del món, la petja ecològica més funda que mai. O sigui, és curiós que sembla que justament si ens despreiem el món ho hem de deixar. No, al revés. Marquem una terra per aixecar-nos una mica, fotem un sota terra i és un esborrany tremendo. Llavors aquesta és la situació que vivim tots plegats, aquesta paradoxa del vol, i en canvi deixar un rastre a terra com mai havia deixat. Un rastre erro, no? Sí, sí. Llavors, aquí estem. Doncs clar, en termes de creació, com jugues amb això? És clar, primer hi ha la cosa de l'amor. De l'amor, hòstia, l'amor. Però l'amor no només als altres humans, l'amor a tot, a les taules, als gots i a les sabates. Hi ha alguna cosa que canvia en les coses. Hem d'establir alguna cosa amb el temps, amb el medi immediat. I també amb la llengua i la paraula. I no tenim altre recurs que aquest. Tampoc sí. Podem fer grans miracles. Però, bueno, fem el que podem. Sí, jo no sé si amb el poema puc fer gaires coses, però sí que hi ha una cosa que em sembla que lliga amb això, que és la dilatació en la lectura i en l'escriptura, la dilatació del temps i fer que les coses s'allarguin i, insisteixo en aquesta cosa de ressonar, però sonin i dissonin i tornin a sonar i això es deixatin. I en aquesta acceleració del món i aquesta córrer i fer aquesta petjada tan fonda, aquesta, bueno, la poesia o qualsevol forma d'art o la forma d'interioritat que cadascú trobi, no? Pot atura això una mica, em sembla, en el sentit que et permet, bueno, et permet una cosa que em sembla molt exòtica de vegades, que és pensar una mica, no? Llegir un poema em deixa pensar una mica i també hi entra en joc el metre aquí, la contenció del metre, el temps pausat de codificar i descodificar un poema. Em sembla que això que, bueno, que van amb, funcionen d'una manera que fan com de dics de contenció de tota aquesta urgència i aquest ritme que exotitza el pensament, de vegades, em sembla. Hi ha una cosa que té a veure amb això i que us afecta a tots dos, que jo com a lector de la vostra poesia en tots dos la veig, que és el fet que, per dir-ho així fàcil, la riquesa lèxica. És a dir, el món és fet de coses que en la mesura en què les vius de prop
tenen un nom perquè els has de donar un nom. I per tant, coses que tota la vida havien tingut un nom, ara han deixat de tenir-lo simplement perquè aquella herba continua sent allí, però com que ningú la fa servir per res, ni, ja no se la designa. Aquesta, el preservar, vaja, preservar, el fer servir els noms de les coses, els noms que havien tingut, per tal que continuïn sent vius, forma part de l'aposta poètica. No? I tant. Els noms, i no només els noms, sinó la mateixa experiència poètica, és un gest que quan passa, o quan hi tens tractes, te n'adones que és una possibilitat d'abastar les coses sense grapejar-les i gairebé sense acabar-les de conèixer. Tens la sensació que ets capaç de dir alguna cosa que no és possible dir-la, però que mentre l'estàs dient passa per allà al mig, o la travesses, o hi tens algun tracte. I que aquest és el màxim gust. No? I això sí que és té una relació molt dolça amb l'entorn, perquè l'entorn ara és una font de recursos o un magatzem de residus. No? I en canvi, quan tu crees, és un magatzem de fonts. De fonts que tu no les controles, però veus aquest magatzem de fonts que encara ragen i que van rajant infinitament, que això és la vida, punyeta. Sí. Llavors, tens tractes amb això, que és el més... això sí que és profund, no el teu. La fundària és aquesta. Llavors, tocar aquesta fundària és un privilegi. I l'experiència poètica hi té tractes, més o menys llunyans, però hi té tractes. Sí. La teva també n'hi té, de tractes. Sí, jo crec que quan escrius un poema i trobes la paraula amb què vols dir allò, que no vull dir que sigui la paraula exacta que ho defineix, sinó potser la paraula que hi va bé perquè això, perquè activa uns ecos que a tu t'interessen o el que sigui, m'interessa perquè llavors sí que no, tu, aquesta pedra, aquest obstacle que deies, no? Ja trobes una paraula i aquesta paraula s'engruixeix i te la passeges per la boca i té un tacte, és com si es fa un pa, és com una cosa que pots tocar i això m'agrada molt. I ara quan parlava m'ha vingut al cap una anècdota d'avui que avui un amic m'ha enviat un missatge que deia el ganivet del pa es guarda al calaix del pa. I m'ha semblat molt bonic i exacte això, perquè el calaix del pa és una cosa molt concreta i exacta que existeix i això em sembla que va una mica d'això també la poesia, bueno, per mi. I us puc fer una última pregunta abans de tancar això amb dos poemets més, que és l'afany de claredat, per dir-ho així. I és una idea, en el sentit de la poesia és... ja sabem que té els lectors que té, no tothom és lector de poesia, però hi ha molta gent que segurament són poc lectors de poesia, que davant d'un poema sempre es pregunten pel sentit d'una manera que sembla que hagin de resoldre una equació matemàtica. Em sembla que els poetes no ens ho plantegem així. No? Vull dir, la preocupació per la... Per la imatge, pel detall de la llengua, per l'expressió del pensament, és necessàriament un afany de claredat o de vegades el pensament que hi ha darrere és un grumoll que ja va bé que quedi expressat com a grumoll i per què no? Sí, el plaer està en generar sentit, no? I el sentit, com més gruixut és, com més gruix té, millor. Però no és exactament claredat. Si pots aconseguir gruix i transparència, llavors és fantàstic. Però això és el sentit que busques, no? Perquè, esclar, tu el tenses, el sentit. Quan escrius justament, esclar, no? Aquesta és l'operació, tensar-lo, tensar-lo tant que gairebé s'arribi a perdre, i com més llarg fas aquesta tensió, millor. I si aquesta tensió és tan llarga que arriba a vibrar, està a punt de petar, la vibració és el sentit de la poesia, és vibració pura. És amb tot això que jugues, amb aquests recursos. El sentit és un recurs més, que el pots tirar, doblegar, cribellar, capdallar... A tu et fica el sentit, la claredat del sentit, Maria?
Em capfica la precisió amb la paraula que vull fer servir. No sé si la claredat... És que de vegades també quan es parla com de claredat sembla que hagi de ser una claredat com de la raó il·lustrada, no? que procedeixi per entendre les coses, per uns procediments lògics o buscant causes i conseqüències. I a mi em sembla que hi ha un... que en l'escriptura de la poesia i en la lectura de poesia hi ha una raó i una claredat, si volem, que va seguint un fil, però no és aquest fil, és un fil que fa totes unes altres menes d'associacions, que potser travessa capes de records associats perquè tenen un so semblant, un gust semblant, alguna cosa així, o perquè hi ha paraules que dringuen les unes dins les altres. I llavors, això, en aquest sentit, seguir aquest fil sí que m'interessa, la claredat d'entendre segons aquesta, com si passés una màquina per sobre del poema que l'hagués de llisar tot. No, vaja, jo no llegeixo així els poemes, però... Ho celebro. Per acabar aquesta sessió, la proposta és que llegim, tu, Pere Jaume, primer un i després l'altre, dos poemes molt breus d'Antonina Canyelles, que ja n'hem parlat, que és una escriptora, una poeta illenca de l'illa de Mallorca, i que, entre altres coses, parla d'una cosa que a Mallorca toca de patir, no pas més especialment del que ens toca al Maresme o a altres bandes, que és la depredació turística. Si vols llegir potser tots dos seguits i després fem la traducció dels dos. Tinc la sensació que l'illa em fuig. No hi ha un pam d'arena en un litre d'aigua per a mi. Em posaré la tovallola per capella, prendré el sol de dreta i nedaré a la seca. La traducció és de Nadine Albrecht, Christoph Schneider i Aurel Svirgot de la Universitat de Frankfurt, i la llegiran Claudia Pey i Arnau Ferra. Ich habe das Gefühl, die Insel entgleitet mir. Kein Sandkorn, keinen Tropfen Wasser gibt es für mich. In ein Handtuch gehüllt sonne ich mich aufrecht und schwimme auf dem Trockenen. Bé, per acabar, doncs, donem per conclòs aquest acte expressant un fort agraïment a Jordi Cornudella, Maria Callís i Pere Jaume, també a tots els estudiants de la xarxa Llull que, malauradament, no ens han pogut acompanyar de manera virtual, i a l'Institut Ramon Llull per haver-ne fet possible la realització. Gràcies també a tots els espectadors que ens hagin acompanyat. Us desitgem una molt bona diada de Sant Jordi 2024.